El Partit Socialista de Cardedeu i Gent pel Canvi sumen Junts per Cardedeu al govern municipal. El nou cartipàs té efectes des d'avui dijous 2 de novembre. Els quatre regidors de Junts per Cardedeu s'incorporen al govern amb els cinc regidors del Partit Socialista i el regidor de Gent pel Canvi. D'aquesta manera es forma un govern amb majoria absoluta al consistori. Tothom sap que durant aquests mesos nosaltres hem tingut interès també en explorar i aprofundir un possible pacte independentista, perquè en definitiva també el vot independentista era destacable a Cardedeu i per tant enteníem que teníem l'obligació, no només l'obligació, sinó també el desig de, com a independentistes que som, d'intentar aquest pacte independentista. Finalment no ha sigut possible, tothom sap el per què i per tant al final el que hem decidit ha sigut fer el que enteníem que era millor pel poble, que era no deixar el Partit Socialista i Gent pel Canvi governant en minoria, que això sempre és una dificultat extrema, i creiem que tota aquella feina que ens havíem plantejat en el procés electoral, no?, de projectes per Cardedeu, amb aquesta mirada a curt termini per resoldre problemes concrets actuals, però també a llarg termini, serà possible, si no en la seva totalitat, però concretar en gran part el programa que teníem establert. Considero que el principal motiu per tancar aquest pacte al final és que jo crec que les tres forces polítiques que l'hem signat és precisament dur a terme allò que els veïns i veïnes de Cardedeu van transmetre a les eleccions municipals. Jo crec que el missatge va ser absolutament molt clar, va dir prou a l'equip de govern que estava en aquell moment d'Esquerra i la CUP i va manifestar que volien una altra manera de fer, una manera de treballar diferent a l'Ajuntament. Jo no tinc cap dubte que aquest serà un govern estable, de majoria. Els sis mesos que porto amb el Partit Socialista, la veritat és que per mi han estat excel·lents. A nivell de fidelitat, de recolzament, treballem com un sol equip, no com a dos partits. Els programes són molt similars, tant els del Partit Socialista com el nostre, com el de Junts per Catalunya. I, per tant, jo entenc que sí, que ha de ser un govern estable, que ens porti al finalitzar el mandat i, si pot ser, doncs, a fer diversos mandats més. Josep Quesada continuarà ocupant l'alcaldia de Cardedeu fins l'1 de gener de 2026, on, d'acord amb el pacte de govern, l'alcaldia passarà a mans de Xavier Orozco fins a la constitució del proper consistori. Per part dels socialistes de Cardedeu vam voler ser generosos perquè enteníem que el que havia decidit la gent era un canvi a les maneres de fer de l'Ajuntament i que calia respectar aquest canvi. I que, per tant, el primer era la voluntat dels veïns i veïnes de Cardedeu. I si això se suposava a renunciar a l'alcaldia durant un temps, doncs per nosaltres no tenia per què haver-hi problemes a l'hora de respectar el que és la voluntat dels veïns i veïnes. Lògicament, sempre hi ha algú que ha de personalitzar, que ha de tenir l'alcaldia, però l'important és el treball que fem en conjunt, en l'equip, i que totes les regidories estem perfectament lligades i vinculades, sapiguem que allò que puguem arribar a fer és el treball que farem entre tots, no només d'una sola persona. L'anunci del nou pacte de govern s'ha fet a través de la web i de les xarxes socials de l'Ajuntament de Cardedeu. La veritat és que ens hauria agradat de fer-ho d'una manera diferent. Ens hauria agradat visualitzar l'acord assolit amb aquest pacte de govern, però les circumstàncies actuals del senyor Xavier Orozco no ens han permès fer aquesta roda de premsa. I al final tots tres grups hem decidit que l'important era començar a treballar i començar a fer efectiu el canvi. I amb aquest treball es visualitzarà clarament tot aquest acord al que hem assolit. Un dels reclams de l'oposició en els darrers plens ha estat el del PAM, el Pla d'Actuació Municipal. Tant Gent pel Canvi i com el Partit dels Socialistes de Catalunya tenen molt clar quin és el seu projecte, tenen molt clar cap a on han d'anar. Tots dos ens vam presentar amb un programa electoral i vam fixar quines seran les nostres principals propostes. Per tant, per saber on tenim o cap a on anirem, res més que llegir els nostres programes electorals que estan a l'abast de tothom. Efectivament, ara, amb la incorporació del grup de Junts per Cardedeu, haurem d'acabar de perfilar el programa i definir d'aquelles propostes principals de tots tres grups quines prioritzem i com ordenem les mateixes en el Pla d'Actuació Urbanística Municipal per tal de que els veïns i veïnes de Cardedeu puguin veure i sàpiguen què és el que farem. Perquè, de fet, el PAM és un compromís
del govern de Cardedeu amb els veïns i veïnes, no amb l'oposició. I aquest pla d'actuació mandat, la nostra voluntat és que no solament agafi els 4 anys de mandat, sinó que vagi més enllà. Per tant, és un projecte de canvi, és un projecte de transformació de Cardedeu i així es quedarà reflectit en el, com presentem el futur pla d'actuació de mandat, les tres forces polítiques. No ha hagut cap tipus de tema tabú per cap dels grups polítics. Anem a una i moltes dels programes electorals són molt similars i el PAM serà relativament fàcil de fer. Una altra cosa és que el puguem dur a terme com nosaltres haguéssim volgut, degut a la nefasta situació econòmica que ens ha deixat el govern d'Esquerra Republicana de Catalunya i de la CUP. Xavier Orozco passarà a ser el primer tinent d'alcalde del govern fins al 31 de desembre de 2025. A més, dirigirà l'àrea de governança, serveis generals i modernització administrativa i portarà les regidories de desenvolupament de l'organització i planificació estratègica, relacions institucionals i solidaritat i cooperació. Carme Mallorca, de Junts, dirigirà l'àrea de desenvolupament econòmic i innovació i assumirà regidories com les de formació i ocupació i desenvolupament local, comerç i turisme. Maria Andreu portarà les regidories de cultura i patrimoni, educació i promoció de la llengua catalana, aquesta última de nova creació, i Ignasi Planas la de salut i les de transició energètica, mobilitat i agenda 2030.